A veces me gusta acercarme a las personas que viven y experimentan la educación para poder sumergirme y descubrir todo lo que acontece en los sistemas educativos. Soy Rafael Campaña y esto es Un Mundo y la Educación. Bienvenidas y bienvenidos a El Mundo y la Educación. En este programa fascinante que vamos a tener hoy, vamos a abordar el tema del sistema educativo en Rumanía. Para ello, vamos a hablar con un matemático, concretamente con Marius Cosmin. Él es rumano, pero está afincado en España, concretamente en Cataluña. Vamos a hablar de este sistema educativo, de este país que desde el 2017 ya forma parte de la Unión Europea y de su contexto económico, sobre todo económico. Vamos a hablar de este tema, vamos a abordarlo con Marius. Él nos ha pedido, esto quiero comentarles, hablarlo en catalán. Él está ubicado concretamente en España, pero en Cataluña, y él quiere hacerlo en catalán porque domina más el idioma, más que el castellano. No pasa nada, vamos a hacer una breve síntesis de todos los comentarios que nos hagan en cada pregunta, pero también os invitamos a que pongáis el traductor en caso de que tengáis alguna duda, algún problema en ese sentido. Lo vamos a abordar en dos partes. Esta es la primera y vamos a contactar directamente ya con Marius Cosmin. На край свій рідний я дивлюся, та сльози розпачі я лю. За нього Богу я молюся, за нього я молитви шлю. До Тебе, Господи, молюся, Тобі молитви свої шлю. За край свій рідний я молюся, свої молитви шлю. За що йому це безталання? Ти всемогутній, Боже, шлеш, які нові поневіряння, мій Боже, Ти йому несеш. Де, Боже, Ти його ведеш, де Ти його зведеш. Bienvenido Mario Cosmin al El Mundo y la Educación, este programa donde vamos a abordar el tema del sistema educativo en Rumanía. Muchísimas gracias por ingresar en el programa. Gracias a tú, Rafa, gracias por convidarme. Como ya hemos comentado a nuestros televidentes, vas a realizar esta entrevista en catalán. Me gustaría que explicaras un poco esa línea de vida profesional, qué te llevó de Rumanía aquí a España, y concretamente en Cataluña. ¿Y por qué lo vamos a hacer en catalán? Si eres tan amable. Gràcies. D'acord. Doncs mira, fa 6 anys que jo treballava a Romania, feia de professor de matemàtiques. De fet, vaig treballar com a professor de matemàtiques a Romania per 4 anys seguits en el mateix institut. I després d'aquests 4 anys va ser la dona que va rebre una oferta de treballar com a infermera aquí a Espanya. Li vaig donar moltes voltes, perquè jo, de fet, m'ho passava molt bé com a professor a Romania. Estava més o menys com un rei, diguéssim. Però, clar, vaig pensar, ostres, és Barcelona, és una oportunitat, hauria d'intentar, i si no va bé, tornaré a Romania i prou. I és cert, quan vaig arribar aquí, vaig assabentar-me que necessito aquest nivell de català, el certificat del nivell més alt, diguéssim, el C1 de català, i em va costar 4 anys de treure-me aquest certificat. I mentrestant, durant aquests anys, vaig dedicar-me a fer classes en anglès. Vaig treballar en academies privades, de l'entorn privat o concertat,
i les classes eren en anglès. Després de treure el títol de català, ara sí que faig classes al sistema públic d'aquí de Catalunya i breument és per això que em dedico a parlar només en català. Vaig estudiar aquest idioma des del principi i ja està, m'he dedicat al català, el respecte per aquesta regió de Catalunya. Molt bé. I jo crec que està bé que la gent s'assabenti, no?, d'això, que el català és imprescindible si vols fer de professor aquí. Muy bien. Y es el que costa. Muy bien. Si me permites, voy a hacer un breve síntesis. Si crees que me equivoco en algo, me corriges, por favor, Marius. D'acord. O sea, básicamente Marius era profesor de matemáticas en Rumanía, donde estaba muy bien laboralmente, pero su esposa pues tuvo una oferta de trabajo, ella es enfermera, en Barcelona. Entonces, sopesaron esta posibilidad, al final decidieron venir a Barcelona y él cuando vino aquí a Barcelona, pues encontró que, bueno, para ejercer de profesor pues tenía que dominar el idioma que es el catalán, ¿no? Básicamente, ¿no? Exacte. Y entonces él estuvo unos 4 años aproximadamente para obtener esta titulación máxima, que es el nivel máximo de catalán, y por eso él se encuentra mucho más cómodo hablando en catalán que no en castellano, que lo domina mucho más, ¿no? Porque él actualmente está de profesor en los institutos de la Generalitat de Cataluña, y entonces domina más el catalán, y por ese motivo lo vamos a hacer en catalán. Gracias, Marius. Mira, yo quería preguntarte primero, si eres tan amable, si podías hacer una breve descripción, síntesis, para que todo el mundo que nos está viendo y escuchando tenga como una foto de cómo es el sistema educativo en Rumanía. Las etapas, en fin, un poco síntesis para entrar luego un poco más en detalle. Gracias. D'acord. Llavors, començant de l'educació infantil, que potser sonava una mica estrany, no és obligatòria i no era obligatòria fins fa un any. Llavors, els nens a Romania poden quedar-se a casa, si volen, fins a 7 anys. Jo mateix vaig començar a escolaritzar-me a partir de 7 anys. Després sí que hi ha similituds amb la resta del currículum, com el currículum europeu, això s'ha generalitzat bastant, però sí que és veritat que l'escola primària vol dir que són només els primers 4 anys, no 6, com per exemple són en Espanya. Després d'aquests 4 anys, que són escola primària, arriba la secundària, que són altres 4 anys, i els últims 4 anys són per allò de fer cicles formatius o batxillerat, que vaig sentir que va ser un sistema TIC d'aquí d'Espanya també fa uns anys. Sí, algo parecido. Bueno, básicamente, Marius comenta que la educación infantil no es obligatoria hasta los 7 años, que él precisamente, por ejemplo, ingresó en el sistema educativo a los 7 años, ¿vale? Exacte. Y eres matemático, pero bueno. Y entonces, la primaria dura son 4 años, y después la secundaria son 4 años más, ¿de acuerdo? A partir de aquí hay 2 itinerarios más, digamos, de formación profesional o bachillerato. Básicamente es este el resumen. Perfecte, sí, sí. I Muy tant. bien. Y entonces, Marius, quería preguntarte respecto a esto, ¿tú cómo describirías este sistema educativo en Rumanía? ¿Cómo lo describirías? ¿Cómo lo explicarías un poco a grosso modo? Y sobre todo, ¿cuáles, o sea, qué principales fortalezas y debilidades en comparación con otros sistemas europeos que tú ya conoces también, crees que tiene este sistema educativo en Rumanía? D'acord. Doncs estaria ben difícil de criticar en si mateix el sistema educatiu de Romania perquè, òbviament, per a mi ha funcionat. Diria que no hi ha cap sistema perfecte a tot arreu del món. Això d'entrada, no existeix aquest concepte de sistema educatiu perfecte. Per entrar en més detallat, és cert que a Romania encara va existir bastant aquest concepte de fem l'educació molt clàssica, va ser molt influït tot el sistema d'allò que va ser el període comunista i es va allargar durant els anys i tinc unes històries bestials en el sentit d'exemples que segurament fliparàs. I com a fortaleses que em preguntes,
jo crec que des del punt de vista matemàtic, parlant només d'aquesta assignatura, prou bé, eh? Jo crec que Romania encara està apretant bastant en aquest sentit matemàtic. De fet, els últims dos medalls d'or, les últimes dues medalles d'or en les competicions internacionals de matemàtica van ser guanyats d'un romanès, que és bastant interessant això, no? Sí, sí, sí. Si hi ha Entonces, més detalls, clar. sí, sí. Marius comenta que él, bueno, él está contento con el sistema, puesto que, bueno, él ha estado inmerso en este sistema. Eh, de alguna manera, él cree que las matemáticas, que es lo que más conoce, que está a un nivel bastante alto, y de hecho ha habido estos concursos que hacen internacionales de materias y tal, las medallas de oro de matemáticas han sido ganadas por un nativo rumano, ¿vale? Exacte. Sí, sí. I per aquelles històries que t'havia contat, és que va ser molt dur de passar a democràcia al sistema educatiu de Romania. Als finals després del 89, quan va caure el sistema comunista, jo vaig començar a escolaritzar-me amb 7 anys al 93, va ser. Llavors, el 1993 vaig començar primer de primària i tinc unes històries bestials. Recordo molt bé, per exemple, era segon de primària i aquella estona on els nens haurien de sortir, descansar, de fer esbarjo, què fèiem? Teníem el permís de sortir al passadís, fora de l'aula, però al passadís només i quedar així amb les mans darrere de l'esquena, saps? I era l'única cosa que podríem fer aquella temporada. I era l'any 94 ja. Wow. Estava prohibit fer cap altra cosa durant l'esbarjo, imagina't, que ara és inimaginable, clar. I tot aquest respecte exagerat, sobretot per al director de l'institut. Quan passa el director, sempre has d'estar ben recte, has de saludar. I em recordo molt bé aquesta història perquè em va passar a mi. Estava així al corredor, imagina't, al passadís, tot recte, tot quiet, passa el director, jo super seriós, saludo, bon dia, senyor director, i pam! Una hòstia, em va un cop d'aquell que comença un xiulet a l'orella, no? I aixeco així el cap i em diu, treu-te les mans de les butxaques quan saludes. Doncs era uns moments molt ben forts aquests, sí, sí. Marius comenta una anécdota. A ver, el sistema rumano es un poco herencia del sistema educativo un poco comunista, porque estaba en esta zona, digamos, y él explica en el momento de ocio que tenían, de patio, vamos a llamarlo, pues tenían que estar como en los pasillos, pero con las manos detrás, quietos, y cuando venía pues el director o una autoridad, pues bueno, firmes como si fuera un militar, ¿no? Y que en un momento dado, pues el director le pasó por el lado bueno, le dio un golpe, ¿no? Le pegó en la cara y le dijo que se sacara las manos del bolsillo. Y este era el nivel de ocio que tenían los Sí, sí. críos en esta época, ¿no? Sí, Estás i era hablando del el año 94, 1994. ¿verdad? Marius, Sí, 94. Madre mía, exacte. increíble. Marius, quería Increïble. Després, preguntarte, siguiendo un sí, poquito el digue'm, hilo, digue'm. si no te importa, para ti, ¿qué reformas recientes, más recientes, ya que estáis desde el 2017 en la Unión Europea, han marcado un antes y un después en esta educación de Rumanía? Sí, òbviament les coses van canviar moltíssim des de llavors. És molt antitètic amb el que havia dit abans d'això de pagar, això òbviament està prohibidíssim en aquest moment que parlem. I ara no fem política, però és cert que diversos governs que es van arrodonir a Romania van canviar sempre el sistema una mica i les últimes reformes ja veig que s'intenta molt d'apropar-se d'allò de que és un currículum europeu, d'uniformitzar una mica les classes en aquest sentit europeu, diguéssim.
Recordo que vaig llegir fa poc uns articles i jo vaig sentir també aquest canvi que feia professors al 2018, va ser l'últim any que vaig fer de professor a Romania. Sí, 2018. Uh, Intentaven implementar aquest sistema de matemàtiques aplicatives i una mica el concepte de robòtica, que és bastant nou, una mica en aquest sentit europeu, i sí, van cap allà. Llavors, és una reforma contínua, però molt, molt canviat dels anys 90, 180 graus canviat. Sí, Marius comenta que, bueno, que actualmente, bueno, al estar en la Unión Europea, se están buscando reformas que busquen la estandarización a este sistema un poco más global que está utilizando la Unión Europea, que las matemáticas están muy linkadas actualmente con el tema de la robótica también, ¿va? Va por ahí el tema. D'acord? Sí. Sí, sí. I Sí, dime. tant. No, per imaginar-te que aquelles reminiscències del sistema comunista també hi eren al final dels anys 90. Parlem dels 1998, que recordo que vaig tenir una tutora, jo era alumne, crec que va ser de sisè, i tenia una tutora, feia exàmens, i tenia un mètode tipus... arribava a la classe amb un pal així llarg, de fusta, i ens deia, si no treus un 10, perquè el sistema de notació és del 1 al 10, és aquell sistema clàssic, si no treus un 10, tants cops a la mà oberta fins que arribes a la diferència cap al 10. Per exemple, si treies un 7, 3 cops, no? Si treies un 4, t'he de fotre 6. I imagina't que parlem de l'any 1998, Sí. que és bastant fort. Marios comenta que, como anécdota, es para hacernos un poco una radiografía de cómo era. En el año 98-99 aproximadamente, dice que entró la tutora, he entendido que era, ¿no? La profesora, Sí, y entonces decía que si no sacabas un 10, ella tenía una vara muy larga, ¿eh? Si por ejemplo sacabas un 7, te daba 3 golpes de diferencia en la mano. Si exacte. sacabas un 4, pues 6, y así. Y este era el nivel de exigencia que había. Madre mía. Sí, sí, i tant, i tant. Es- Sí, és molt fort, és molt fort. De y- fet, jo y- quan vaig arribar aquí fa 6 anys, imagina't que vaig arribar una mica amb aquesta mentalitat romanesa, on la importància de fer matemàtiques és molt alta. A la Romania, de fet, és molt important aquesta assignatura pels pares, perquè els pares van viure aquí el sistema comunista i claro. una mica de competició amb Rússia, de fer qui és millor en matemàtiques, i es va donar molta, molta importància en matemàtiques per als nostres pares, de la meva generació. Sí. Per tant, el professorat també era molt per les matemàtiques. Bàsicament, si feies bé en les mates, les altres assignatures, és com si fossi res. Sí. Marius comenta que las matemáticas, bueno, como estaba influenciado por esta órbita soviética en este momento, pues había como una especie de competición siempre con los rusos y con los soviéticos en ese momento y a ver quién era mejor en matemáticas. Y todavía, pues, persigue, ¿no? Un poco esta especie de aureola. Una Y las mica, sí. matemáticas es la asignatura reina en Rumanía y las otras asignaturas, pues, son un poco, bueno, van detrás. Sí. Un poco es eso. Marius, Aquí podria marcar una diferència del currículum. Per exemple, aquí a Catalunya, que fem 3 hores setmanals de matemàtiques al nivell de secundària, i a Romania es fan 5 encara, al present. Es dona molt pes en mates, Sí. encara. Comenta que, por ejemplo, en Rumanía se hacen 5 horas de matemáticas, en cambio aquí en Cataluña, en el sistema educativo que tenemos por aquí, tenemos 3 horas. Y claro, hay una diferencia ahí, es casi el doble, sí. Mario, yo quería preguntarte, bajo tu punto de vista, tu opinión, como no puede ser de otra manera, Sí. ¿cómo influye la cultura y el contexto socioeconómico en la calidad educativa y en las oportunidades que hay en Rumanía, ¿no? Educativas en Rumanía. Molt.
moltíssim. De fet, uh, el fet de viure a la ciutat, que els pobles que estan ben allunyats, influeix moltíssim. És una llàstima, perquè el lloc on neixes no el pots escollir. Clar. I conec molts casos de nens, nenes que van néixer als pobles allunyats on, imagina't que hi ha pobles de Romania on recursos com aigua o electricitat encara falten. Bueno. Per tant, només el fet que vas néixer com a nen en aquests llocs, ja tens una precarietat, no? Ja no pots arribar al mateix nivell que altres que van néixer a la ciutat. Sé que es fan esforços per minimitzar aquestes diferències, que s'han invertit en transports darrerament a Romania, però encara està lluny i està ben allunyat aquesta idea d'igualitat, d'oferim oportunitats per a tothom. No, és ben allunyat. El sistema rural, en comptes del sistema educatiu en la zona urbanitzada, hi ha molta diferència encara. És un drama. Sí, Marius comenta que, bueno, que existe una diferencia significativa entre la zona rural y la zona, digamos, más poblada, como es Bucarest u otros, donde los recursos incluso de infraestructuras como el agua, la luz y tal, pues, bueno, son deficitarias, vamos a dejarlo de esta manera. Exacto. Entonces, esto influye negativamente en la educación, que también es un poco diferente, ¿no? Es un poco distinta. Porque, Marius, quería preguntarte, ¿existe mucha zona rural en Rumanía respecto a la zona urbana? Bastant. Imagina't que a Romania l'ocupació principal fa més de 50 anys era l'agricultura. Llavors la gent es dedicava moltíssim a fer agricultura i, de fet, aquella temporada hi havia més gent a l'entorn rural que a l'urbà. En present les coses van canviar, hi ha més gent urbanitzada que als pobles, però encara hi ha molts, clar, que no tenen aquests recursos, no tenen accés a tots els mètodes que podrien oferir el sistema educatiu d'una ciutat. Claro. És bastant trist. Sí. Marius comenta que, bueno, que ya hace 40 años y tal, básicamente la economía se basaba en la agricultura, muchísima gente se ha dedicado a esto, a la agricultura, que se va, pero que todavía hay, entonces hay muchísimas zonas rurales y por supuesto esto afecta a la educación, ¿no? Al acceso a la educación y a la calidad de la educación. Marius, ¿tú crees que estas desigualdades sociales pueden afectar o afectan de forma significativa al rendimiento académico de los estudiantes? Ya has comentado algo, pero si puedes aclarar un poco más. Sí, de fet tinc uns detalls perquè la gent no es pugui fer la idea. Feia de professor a Romania i jo feia de professor a una ciutat petita, no? És com si fos un poble una mica més gran. Sí que era una escola on els estudiants eren de tots els nivells, entre 14 i 18 anys, també feien cicles superiors, mitjans, inferiors i batxillerat. I jo feia professor de batxillerat i l'alumnat que hi arribava era de tot l'entorn que tu puguis imaginar. Problemàtic, condicions socials amb precarietat. I per donar uns exemples, hi havia uns alumnes que arribaven a l'escola només per el por que tenien de quedar-se a casa. Tipus, hi havia un pare alcohòlic, que sempre el pagava i preferia quedar-se a l'escola més hores que el programari. Preferia, si es pot allargar les classes, si us plau, perquè pugui romandre aquí, perquè a casa és un entorn tòxic. I sí, jo vaig conèixer aquest tipus d'alumnat, que patien moltíssim a casa i, imagina't, no pots demanar nivell acadèmic en aquestes situacions, no pots fer molta demanda. Ja faltaven recursos com llibretes, llapis.
Sí, Mario comenta que, bueno, él estuvo trabajando en bachillerato y que en una ciudad mediana, no era muy grande, no era muy pequeña, pero una ciudad mediana, y venían muchos estudiantes del entorno que tenían muchas precariedades, vamos a llamar, familiares, ¿no? Exacto, sí. Y que muchos, pues pedían alargar un poco la jornada, porque para ellos la escuela era un lugar seguro, puesto que en sus casas, bueno, pues había, vamos a llamar, conflictos de tipo familiar, graves, ¿no? Wow. Es muy fuerte, Exacte, sí, sí, Marius? Muy sí. fuerte. Sí, sí. Sí, i per altra banda hi havia alumnat de famílies altes, econòmiques, amb possibilitats econòmiques. Imagina't quina diferència en una aula, en la mateixa aula pràcticament hi havia gent amb molta pasta i aquest tipus d'alumnat que ni tenien llapis pràcticament. Sí, que en el aula se encontraba en un contraste con alumnado con las familias económicamente muy pudientes y con este tipo de alumnado que él estaba describiendo que no tenían a veces ni lápices, ni bolígrafos, ni nada, no tenían nada. O sea, este era el contraste y este es con lo que tú tenías que lidiar. Sí, intentava, Entonces, sí. siguiendo un poquito, Marios, para ti, ¿qué importancia tienen las familias en este proceso educativo de los jóvenes en Rumanía? Y sobre todo, Mm. ¿cómo crees que se refleja esto en la dinámica escolar? Moltíssim, òbviament. Això passa a tot arreu. En qualsevol sistema educatiu el rol de la família és ben important. A Romania, la gent, com havíem comentat abans, està una mica influïda del sistema comunista que fa, fa gairebé 30 anys que va passar. Per exemple, jo vaig assistir com a alumne a moltes escenes en qual un pare venia a la nostra classe, la tutora o el tutor renyava un tal alumne, un company meu, i el pare escollia de donar-li cops a aquell company meu davant de tota la classe. Doncs això de la importància de les famílies en el rendiment escolar ben alt, tenint en compte aquestes històries que les famílies a Romania donen molt suport al professorat, no? Si els professors diuen que és que no s'ha portat bé avui, no puc treballar amb ell, tota la raó per professor de les parts de les famílies. Les coses van canviant, és cert, no tant com abans, però fa poc, sempre, tots, el suport sempre al professorat, en aquest sentit. També li feien cops davant de tothom perquè vegi el professorat i tothom que l'escola és la que té raó, tu no tens cap opinió com a alumne, has fet les coses malament, és el que diu el professor, tu no tens cap opinió en aquest sentit. Sí. Marius comenta que de alguna manera, pues ya ha explicado una anécdota al respecto. Todavía el profesor está arriba en la pirámide, entonces cualquier queja respecto al alumnado, el profesor siempre va a tener la razón. De hecho, y entonces ha explicado una anécdota en la cual un padre, delante Sí, de los alumnos, el profesor dijo que no se había portado muy bien ese día y bueno, pues le pegó directamente al alumno delante de los niños como una normalidad, como una cosa normal, ¿no? Un poco sería esto. Hablando un poco de la influencia de las familias, ¿no? Respecto al profesorado. mm, Es muy interesante, ¿no? exacte. ¿Y tú observas algunas diferencias que siguen significativas en la implicación de estas familias en función o sea, de las distintas regiones, zonas o contextos del país? De Romania parlem ara. Sí, sí, sí. Sí, sobretot és el que havíem parlat abans. Més en les zones rurals és on passa que les famílies donen molt peu al professorat Mm. i és cert que darrerament a les ciutats, especialment a la capital i les ciutats que més de 100.000 habitants, eh, van en aquest corrent una mica al contrari, no? Que estem protegint els nens, si el nen ha fet alguna cosa que no tocava, potser li hem de donar una altra oportunitat, que no passa res. També sobreprotegits, diguéssim, en aquest sentit. És molt diferent, depèn de l'entorn, si ets de l'entorn rural o urbà.
però les famílies des de sempre han tingut un rol ben important i hi ha bona connexió entre el professorat i les famílies. Home, com aquí. Sí, sí, sí. Bueno, Marius comenta que siempre ha habido una vinculación importante, que las familias han sido un peso importante en la educación, pero claro, como ha comentado antes, en las zonas rurales, pues bueno, seguimos con esta mentalidad un poco más, más profesor arriba, el alumnado no es tan Mm, importante. En cambio, en las zonas más urbanas se tiende a la protección, ¿no? Como aquí, más o menos, del alumnado mm. respecto a cosas externas, ¿no? A comentarios, a lo que sea, ¿no? Un poco va por ahí el tema, ¿no? Ya has hablado un poquito, pero yo te quiero, a ver si podemos ahondar un poquito más en este tema, y es, ¿cómo crees que se valora el trabajo del profesorado en Rumanía, tanto por la sociedad, hablamos, sé que es muy ecléctico y es muy general, como por parte del Estado? D'acord. Um, la primera cosa que m'arriba al cap ara és el sou. Ah, Comencem d'aquí. Hi ha molts aspectes, de fet. Però imagina't, jo quan vaig marxar de Romania fa 6 anys, si us podeu imaginar, el meu sou era cap a 300-350 euros mensual. I els preus, com que ja feia anys que Romania es va unir es va afegir a la Unió Europea, ben similars amb el que passa als estats europeus. Llavors, era com un crim aquella temporada fer de professor i buscar-te la vida. No es podria parlar de... Estàs en un altre lloc que no siguis prop de casa teva i pots sobreviure amb lloguer. Si ets un professor ja va ni parlar de fer-te una família, nens, era impossible, no?, amb aquest sou. És cert que darrerament es van canviar una mica les coses en el sentit positiu, però no gaire, perquè des que sé, actualment que parlem, el sou és arreu de 950, potser 1.000 euros mensual. Un altre cop he d'especificar que els preus són els mateixos que a Espanya, per exemple. wow. Sí, sí, sí. Doncs s'assoleix bastant que el professorat de Romania estigui prop de casa seva. No hi ha poca gent que viu en un altre lloc de lloguer només per fer de professor. Estaria ben estrany, això. ¿Tú sabías, Marius, que aquí en España hay un dicho popular así muy, muy jocoso, muy divertido, que se dice, eres más pobre que un maestro de escuela, ¿no? Y esto... Sí, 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 això passa a tot arreu. És, per llàstima, aquesta feina de professor mai ha estat ben remunerada. Marius comenta que, bueno, que el sueldo, o sea, la valoración desde un punto de vista de sueldo, que es lo que le viene a la cabeza ahora para valorar, ¿no? Desde el punto de vista del Estado, porque de las familias más o menos ya hemos comentado algo, que él le ha puesto el ejemplo que él cobraba aproximadamente hace unos años, pocos años, 5 o 6 años, no sé, unos Sí, 300 sí. euros al mes. Pero con la equivalencia que los precios son similares al resto de los países de la Unión Europea, o sea que no es que sea más barato. Actualmente se está cobrando alrededor de unos 900, pero Mm. con esta presión, presión económica y de impuestos, ¿no? Esta es la valoración que se hace respecto al profesorado. Se procura también que el profesorado no viva muy lejos, que viva más bien cerca de los centros educativos. Quiero pensar, no sé, esto es una opinión mía, que será para el tema de transporte o que, en fin, que no incrementar los costes, ¿no? Marius, estamos llegando al final de esta primera parte de esta entrevista interesantísima. Y que ya de aquí os invito, no os perdáis la segunda parte porque vamos a Mm. ver las salidas profesionales, vamos a hablar de la universidad, vamos a hablar de algunos temas súper interesantes que no debéis perderos, I tant. porque tenemos el lujo de tener a Marius aquí que nos va de primera mano, nos va a informar de este tema. No sé si para acabar te gustaría decir alguna cosa que no hemos explicado, alguna cosa que tú creas de lo que hemos hablado que quizá quieras remarcar un poquito más al respecto, Marius. Jo crec que potser d'aquest impacte que jo vaig tenir arribant aquí a Catalunya fa 6 anys. Com que havia explicat una mica abans, que estava ben acostumat amb el sistema romanès, on les matemàtiques tenen molt pes en general, doncs vaig arribar aquí fa 6 anys i recordo que feia de tutor a una escola de Barcelona
un entorn privat i feia de tutor, no? I alhora, a la classe de tutoria em va tocar explicar diferències culturals als països en general, de Romania, de qualsevol, perquè ho volem mesurar i tant. Doncs explico a l'alumnat perquè em van preguntar, a veure, Màrius, què ens pots explicar de Romania? I era al principi de novembre i els vaig dir, doncs mira, ara que som al principi de novembre, el que s'acostuma a Romania aquesta temporada, fan un concurs de bellesa per l'alumnat de tercer d'ESO, que són arreu de 15 anys. Com això que fan concursos de bellesa? La gent flipava, no? I jo, com que si fos normal, perquè estava acostumat tota la vida amb això. I em diu, és que no pot ser. I com? Que valoren les noies? Sí, perquè les noies ho veuen a Romania com una oportunitat d'afirmar-se, com una oportunitat de ser més popular. I llavors, les noies de Romania, les de tercer d'ESO, es posen vestits, s'arreglen moltíssim, hi ha un judici. Com que hi ha un judici? Sí, de vegades hi ha algun professor que fa part del juri. I la gent flipant. Llavors, al següent dia em demana el director que vingui al seu despatx. És que, Màrius, com pot ser que li haguessis dit això, aquesta anècdota? No hauries d'haver-ho dit perquè estan molt emprenyats, és allò d'explotació dels cossos, dels adolescents. No hauria d'haver explicat, perquè si s'assabenten també els pares que s'ha explicat això, i renyir tot el dia per això. Va ser bastant impactant. Després vaig intentar enfrenar totes aquestes anècdotes que tinc a Romania perquè la gent... Sí. No se espante, ¿no? No, Marius comenta, estaba explicando una anécdota, ¿no? Porque él empezó trabajando, por ejemplo, en una escuela en el entorno privado en Barcelona, en la ciudad de Barcelona concretamente, y era tutor además. Y entonces, en una de las tutorías explicó, tenía que explicar un poco los entornos culturales de diferentes países, tal y cual, y entonces explicó una anécdota de su país, de Rumanía, ¿no? Que dice que en tercero de eso, aproximadamente, pues hay literalmente un concurso de belleza para las alumnas, donde hay jurados y hay algún profesor también que, ¿vale? Entonces alguno preguntaba, ¿y el por qué? Bueno, pues el por qué era porque las niñas veían esto como una oportunidad para ser más populares y tal. Y que el director, claro, lógicamente lo llamó a consultas y le dijo que esto no, que todo el mundo estaba un poco flipando, ¿no? Estaba un poco sorprendidísimo. Marius, me ha encantado esta anécdota también. Sí, jo crec que és un mètode molt bo perquè la gent realment s'assabenti de les diferències i d'aquest impacte cultural que hi ha entre els dos països, no? Sí. Explicant aquestes anècdotes, com la meva experiència personal i donant exemples en concret, crec que és el millor. Com va ser un dia, ara que m'he recordat que l'acadèmia on vaig treballar, llavors, sent molt acostumat que les matemàtiques tenen molt pes, no? I a Romania el que s'acostumava és deixem una mica enrere totes les altres assignatures només per donar més pes a les matemàtiques. Per exemple, a Romania, si hi ha baix nivell de matemàtiques, s'acostumava bastant, tipus, avui no feu esports, no sortiu a fer classes d'educació física, o no feu música, i que romaneu a les classes per fer més matemàtiques. Llavors, arribo a una acadèmia de Barcelona on el nivell estava baixíssim, de fet, super baix de matemàtiques, no? Flipant. I jo trigant un senyal d'alarma és que no pot ser que l'alumnat sigui d'un nivell tan baix, hauríem de fer més classes de matemàtiques a veure si podem trobar un horari per ajudar l'alumne i tal. Doncs mira, he mirat l'horari i ara toca fer esports. Per què no quedem a fer més matemàtiques? I clar, com pot ser, Màrius, que demanis això? És que s'han d'esbarjar, que s'esbargin l'alumne, necessiten recar-se. I ara també penso això. Ara que van passar 5 anys d'aquesta passada, penso, però com podria haver demanat això? Vaig estar bastant boig aquella temporada i... Marius, sí. Muy interesante, ¿eh? Marius comenta que, claro, él venía con la mentalidad de allí, por ejemplo, cuando las matemáticas no funcionaban, pues igual te dejaban sin hacer deporte o de ocio, y cuando llegó aquí a Barcelona, pues vio un nivel muy bajo en un sitio que estuvo,
Y también él lo predijo, ¿no? De forma natural. Oye, pues que no hagan más matemáticas y menos deporte. Bueno, este es el contraste, pero está muy interesante para valorar un poco a veces lo que tenemos y lo que no tenemos. Claro. Porque si no conocemos es importante, es muy difícil valorarlo. Mario, hemos llegado al final de esta primera parte, que te agradecemos muchísimo, que te emplazamos a la segunda parte, no te vayas muy lejos. Y a vosotros que estáis ahí detrás, no os lo perdáis porque vamos a hablar, como he comentado, de esas salidas profesionales, la universidad y temas muy interesantes respecto al sistema educativo rumano, pero que sepáis que siempre hay contrastes que podemos sopesar. Muchísimas gracias, Marios, y nos vemos en la segunda parte. Hasta pronto. A tú, Rafa. Adeu.